Tècnica tradicional de marxa nòrdica. En la marxa nòrdica és important per atenció a la postura corporal. Una bona posició minimitza la tensió de la musculatura, dels lligaments, de les articulacions i dels ossos. Per començar, els peus han d'estar separats, situats a l'alçada dels malucs i alineats cap endavant. El pes ha de caure sobre tota la planta del peu i s'ha de distribuir de forma equitativa en tots dos peus. Els genolls han d'estar lleugerament flexionats. La pelvis ha d'estar en la posició neutra, que és la que més respecta la columna lumbar. S'han de col·locar els omòplats lleugerament enrere i obrir les espatlles i el pit. La posició neutra defineix el punt en què la columna descansa sense perdre les curvatures naturals. Una manera senzilla d'aconseguir-la és amb una contracció dels glutis. La barbeta ha d'estar paral·lela amb el terra i les orelles han d'estar en línia amb les espatlles. Finalment, el cap ha d'estar ben dret i amb la mirada cap endavant. Un cop tenim la postura correcta, és essencial aprendre a caminar correctament abans d'introduir els bastons. El cos es recolza sobre el taló, recorre la planta del peu i s'impulsa amb la punta del peu. El moviment dels braços parteix sempre de les espatlles. Gairebé no es doblega el colze, sinó que tot el braç està estirat i relaxat. Cal coordinar el moviment del braç amb el de la cama oposada. La marxa nòrdica consisteix a afegir uns bastons a la manera de caminar natural, amb l'objectiu d'impulsar la persona en el sentit de la marxa. Amb els bastons, redistribuïm la càrrega i el treball muscular de tot el cos i permeten un moviment més dinàmic que proporciona més agilitat. Amb les mans a les corretges, els bastons pengen dels canells i s'arrosseguen sense agafar-los pel mànec. Cal coordinar el moviment del braç amb el de la cama oposada. El braç s'ha de balancejar cap endavant i cap enrere fins a superar l'alçada de la pelvis. Amb un moviment de darrere cap endavant, evitant doblegar el colze, el bastó s'aixeca uns quants centímetres a terra. Quan la mà queda davant, s'ha de plantar el bastó a terra i fer pressió suaument per tal d'agafar impuls cap endavant. Mentre el braç va cap enrere, es fa força i el cos s'impulsa amb els bastons. El bastó s'ha de mantenir sempre en diagonal amb el terra. Quan el bastó arriba a la part de davant, s'agafa amb el puny tancat i es torna a plantar al terra. Un cop la mà ha superat la pelvis cap enrere, s'obre el palmell de la mà per augmentar el recorregut del moviment. Un cop realitzat el tutorial, només és qüestió de pràctica. Més info de salut a infermeravirtual.com.